Bona nit, gent del Morell. Altre cop estic aquí. Em cago amb la puta troika i la mare que els va parir. Aquesta Unió Europea, que només defensa els bancs, qualsevol dia ens envia perquè paguem els seus tancs. Si la truja de la Merkel ens les vol fer passar magres, faré que em mengi la polla fins que li vinguin arracades. Jo me n'aniré a Brussel·les i el que mana al Parlament li penso fotre un bon grec amb un dildo de ciment. Doncs n'estic ben fart del collons d'austeritat. La diablesa, un cop al mes, els polvos m'ha retallat. I la multa que ens han posat els imbècils de la UEFA. Me'n faig una bona palla i la rego bé de l'EFA. I els paperos els dic, si em voleu intimidar, Catalunya independent, aneu-vos-en a cagar!